I tant, aquí ve el papà. Clar que sí. Felicitats! Continuen arribant dorsal 5-3-3. Continuen arribant els homes de Trèvol també. Ríos Running, felicitats! Crono 19, magnífic crono, atenció atletes! Continuen arribant. Els corredors continuen arribant els atletes. Magnífica la vostra actitud. Felicitats, Croixant! Felicitats, Croixant! Carlos, 2.0. José Luis Blanco ara va a fer aquestes dots que tenen relacions públiques de la cursa. No el deixa perdre cap motiu i atenció, mireu ja com estan treballant de seguida. Treballaran l'Institut Abat de Massatges. Moltes felicitats. Àlex, benvingut. Atenció, continuen arribant del grup Trèvol. Felicitats, Trèvol, una vegada més. Venen de tota la província. Javi, benvingut. Javi del Paisà. Ronald Ramel, felicitats. Segona dama, pues 21. Es tonto porque veía que no llegaba... És una gran marca per tots vosaltres. Que arribeu amb aquesta il·lusió de la Sansi. Gran premi Ibercaja. Lluís. Atenció, població de Corbins, també amb nosaltres. Aquí està el 3-2-1. Felicitats. 22-30. Mireu, acaba d'arribar el 22-30 amb el seu globus impecable. Quina meravella del Club d'Atletisme Massatges Atlètica. 49. Mireu la gran família de Trèvol com està impecable. Amb la samarreta de la Sansi, Gran Premi Ibercaja. Amb firmes de la categoria de Coca-Cola i amb el so de Xavi, Maza i Narcís. Impecables. Felicitats, Alfredo. Mireu amb quin somriure arriben tots. Això és lo bonic. Han passat per la Rambla Ferran. I aquest petitó, quina sorpresa dorsal, 7-6-6. Felicitats, campió de Trèvol. Sens dubte, un dels més petitons de la gran família Trèvol. Sprint final. Ja tenim el marcador en 23-53. Recordem que al voltant de 15 ha arribat el primer classificat, el letón. El Club Natació Terrassa, benvinguts als segarens. Terrassa, i una altra dama, i una altra dama. Felicitats per la vostra cursa. Van arribant aquí ja, molt bé, felicitats. El Club Inet, Joan. Una persona entranyable d'Alcarràs. Joan, defensant la samarreta de l'Inet. Continuen ja aquí arribant moltíssimes dames i moltíssims atletes. Aquí està la grandesa d'aquest esport, en la gran família Trèvol.
arriba en aquell moment al globus de 24-25. I tenim samarretes de la Sansi, felicitats. També arriben amb un gran ritme, 7:45, benvingut. Les dames. Sí. Sí, no. Sí, mira, que parece ahora. Sí, perfecto. No, lo hice que no te pones la cámara, ¿verdad? Líderes estan ja per nosaltres. 25-30. Però tots sou importants per la Sansi. Tots i totes. Mireu quin ritme tenim aquí. Felicitats, Ricardo. Aquesta família, una abraçada família per la vostra actitud. Arriba aquesta dama, 677, felicitats. Per aquest crono 26. Més trèvols, tant d'elles com d'ells. Mireu aquesta gran trilogia de l'atletisme. Gràcies als nostres extraordinària. Aquesta és la foto, papà i filla. En aquest moment ja estem amb el crono 26. Esteu arribant molt bé. Que bé, no? Solitari, a dorsal 553. Felicitats. Felicitem al nou júnior també a fer una gran cursa. 27 en el crono. Mireu quina il·lusió porta el 690. ¡Vamos! Quina il·lusió arriba. Espera, sí. I les dames. Vale. Les fèmines i també el gènere masculí totalment ja identificats perquè arriben tots i totes a la vegada. El crono en 28. Mireu aquí quina foto també més maca d'aquest trio. Vale, gràcies. Felicitats. Les dues dames i aquest atleta també. I aquí, amb la samarreta de Catalunya, clar que sí. Felicitats, Juanma Paquico. Felicitats, benvingut, Juanma. Del diari Segre, del grup Segre. Mireu quines mans a l'alt, a l'alçada. I un altre trèvol. Felicitats, campió. El crono ja lo tenim a prop de 30, però encara està en 28-50. I quina foto més bonica, quina foto més familiar. Benvinguts i benvingudes. Aquí arriba la mamà i la... Ponte debajo del paraguas. Ya estoy. El grup de la gran família del 30 ja ha arribat. Sansi 2014, segona edició. Gran premi Ibercaja. Continuen arribant grans esportistes. Felicitats, Trèvol.
I aquesta també, que sí. Mireu quin ritme porten. 30, felicitats. Vinga, carinyo, que arribes en 30, en 30. Continua el cap de García controlant perfectament la cursa. Atenció perquè la dama 600 ràpidament anirà a les lliteres perquè tenia una mica de plato. Vinga, dorsal 7.5, 7.5. Aquesta parella, felicitat absoluta. I arriba Imma Manso i Cisco Larull. Felicitats Imma Manso i Cisco Larull. Arriben en la família dels 31-40. Imma Manso, la subdelegada del gobierno. La subdelegada del gobierno en 31-40. Continúan arribant, sapigueu que després tenim... El Toni tenía que haber sacado ya en la curva. Tindrem les curses del Se te ha joves pasado uno, Toni. i del discapacitat psíquic. Se te ha pasado uno sin dorsal. De naranja. Seguro que lleva, está Ramón allí, No, pero digo aquí uno de naranja. I arriben amb aquest somriure, aquestes dames de 574. Vinga, ànim! Ah, vale, ya controlado. Felicitats! Muy bien. Totes sou benvingudes. Ja tenim el cron en 32-30. En aquest moment la dorsal 600 molt ben acompanyada per l'Anna. Nos ha respetado un poquito el agua. 544, benvinguda. La gran festa, Maria Cánovas, felicitats. Esto es fútbol. Maria Cánovas, profesora de gimnasia de Mater Salvatori, también sus Y esta másteres. arena es un poco perjudicada. I aquesta parella de dames, la rebrembe, doncs clar que sí, de la família dels 33. Felicitats! Nexus, el sorteig de Nexus. I la seva directora, Montse Muenzo. Tot un honor, Nexus. Quan pensis en medicina, l'estètica pensa en Nexus. La part alta de la ciutat. Toni! Doncs al 743, benvinguda. I com dieu d'aquesta atleta que arriba en aquest moment? Una atleta que necessita assistència de l'ambulància, sisplau. Quan podeu. Gràcies. Edgar ha estat el primer classificat en 15-11. L'ha seguit el Sergi, el Joan, Patxi, Sergi, Marc, Tasca i Ramon. Amb temps de 15-15-28, 16, 17, 17 i 22. Són els primers classificats. Que tenen en aquest moment en el punt 35. Molt bé. 708 i companyia. Benvingut. Dime. 704. T'estem esperant. Vale, gràcies. Vinga, campiona. Totes són importants. Arriba també amb el seu ritme, que també des d'aquí li aplaudim. I mireu quina foto! 4 en 1! Felicitats! Elisabet!